Als Països Catalans, les referències indirectes a l'ús del carbó vegetal apareixen a partir del segle X i estan vinculades a les fargues. Però és sobretot a partir del segle XIII que la seva producció i consum comença a generalitzar-se. A partir d'aquell moment, les zones boscoses habitades per rouredes i alzines van començar a ser explotades per extreure'n carbó. Les serralades litoral i prelitoral usaven tot el carbó que produïen, la major part del qual destinat a la construcció naval. I només les serralades més allunyades de la costa disposaven d'excedents per a les zones més seques. La colla de carboners estava formada entre dues i quatre persones, perquè malgrat la seva tasca volgués constància i paciència, no era gaire intensiva. La construcció de la pila s'inicia per l'eix central, deixant un forat que travessarà en vertical la pila i que serà des d'on s'anirà alimentant el foc a base de tirar-hi tronquets encesos. Finalitzada l'empilada, que és el procés de construcció de la carbonera, comença el procés de cuita. La cuita es farà sempre llançant branquetes enceses per l'ull de la pila i jugant amb la seva combustió tapant-li l'entrada d'oxigen. Els primers dies, el foc serà menut i sense prou intensitat com per carbonitzar, però la suficient per anar eliminant la humitat que conté la llenya. Quan ja és prou seca, els carboners faran una sèrie de forats tot al voltant de l'ull, els anomenats forats de la corona, i l'ompliran de llenya en flames fins al capdamunt. Per a carbonitzar una pila d'unes 20 càrregues, que és l'unitat de pes usada pels carboners i que tradicionalment equivalia a 125 quilos, s'empraven entre 10 i 14 dies. Avui dia, tal i com passa amb oficis tradicionals, aquesta ocupació s'està perdent. El que no s'està perdent, per això, són les ganes d'aprendre aquestes activitats per a mantenir vives encara les brases de la nostra cultura popular.